digui. Hola, bon dia. Bon dia. Truco de la segona hora, RAC1. Sí. El que volem saber és què en sap vostè de l'actualitat d'avui. Bon dia. Si em diu alguna notícia del que està passant, li regalaré un lot de vins i cava Ferrer i Catassús. Sí, el mare d'en Rajoy Què diu en Rajoy? està fotent la guitza a tots i no fot al carrer el president de la Comunitat Autònoma de València, d'aquest que el primer que hauria al carrer, i a darrere aquest els altres. Si hauria fotre una llipiesa i llavors dimitir ell. Això està més podrit que 16 ja. I de política catalana, El merder que té el president del Barça. Ai, un altre. Jo sóc culer, però Déu-n'hi-do aquest. com es diu el president? Hòstia, espera, que el tinc a la punta de que... No, en Gaspar no, en Gaspar és l'altre. A la porta, hòstia, el famós de la porta aquest. Què ha dit? Que ens està prenent una mica el pèl a tots. Aquest, bueno, i l'altre, el que va espiar els subpresidents, que Déu-n'hi-do, a veure què passarà avui, si ho foten al carrer o no ho foten al carrer. Com es diu? Hòstia, no ho sé, no me'n recordo. És el gordo aquell, que pesa una 120 quilos, el tio aquell. Joan... Bueno, i el merder Esperi. del Maradona, vaja. Esperi. El xupóntero aquell. Joan Oliver. Joan Oliver. Joan Oliver. Ara, molt bé. I el Maradona, també. El Maradona va i un altre. I a l'Espanyol, què passa? El Samudo, que Déu-n'hi-do, també. Aquest, i quan va anar a Anglaterra, que tenia l'edat que tenia llavors que era jovenet, ja s'hi podia haver quedat, perquè per mi podia haver fet algun caler més que aquí. Ara no sé el que guanya aquí. Però què ha dit ell? Que es vol quedar i que es vol quedar un any més, que té contracte fins al 30 de juny, i que fins al 30 de juny que no marxa pas. Que el tio aquest, que deia que volia marxar, i el seu representant li va dir que no volia marxar, que es volia quedar aquí. Que tot era una farsa i una mentida. Qui ha guanyat el Premi Planeta 2009? Ah, sí que l'has fotut. Ángeles Caso. Eh? Ángeles Caso. No tinc ni idea, tu. Ángeles Caso. No ho sé, no... Ángeles Caso. Vale? Ángeles Caso. Discaso. Ángeles Caso. Ana Giliscaso. Ángeles. Ana Gilis. Ángeles. Ángeles. Ara. Ara, hòstia. Caso. Caso. Molt bé. I el títol de la novel·la? Contra el viento. Contra el viento. Contra el viento. Contra. Contra el viento. Molt bé. Es veu que una senyora de la Universitat de Georgetown ha descobert que Cristòfor Colom parlava... Parlava en català, que sí. Molt bé! Que era de Pau. Josep Maria, Anna. jutjarem en directe si es mereix aquest lot de vins i cava. No, vale. Adéu. Adéu.